En valencià hi ha moltíssimes expressions per a referir-nos a omplir. Omplir! I també per a dir lentament. Vegem-ne algunes. Em pots emplenar el got d'aigua, per favor? Clar que sí, però l'ompliré a poquet a poquet. La qüestió és que no vesse, és a dir, que no se n'isca l'aigua per dalt, perquè si se n'is per la de baix, està foradat. Ha quedat clar que a poc emplenar i omplir són correctes i que les hem de fer servir en lloc de plenar o poc a poc. Altres opcions per a expressar lentitud podrien ser anar a espaiet, anar xino-xano amb el guionet, anar a pams, anar a pas de tortuga... Tortuga... Vull enxirar... Encara que si no voleu fer tard, millor que no aneu tan a poquet a poquet. Fins a la pròxima, llengüeta!